Sortida en tromba d'un Barça que no ha trigat ni un minut a crear la primera ocasió de perill, amb un xut de Xavi de fora l'àrea, i que abans de complir-se el minut 3 de partit s'ha avançat al marcador gràcies a Leo Messi, el 9è gol de l'argentí en 9 partits contra el Sevilla. Domini absolut del Barça que s'ha permès el luxe de jugar en molts moments de cara a la galeria i que ha passat per sobre d'un Sevilla que no ha tingut gairebé opcions davant de Valdés. Aquesta de Luis Fabiano ha estat la més clara de la primera part. Els andalusos no han sabut com aturar la ràpida circulació de pilota dels blaugrana, que han fet el segon després d'una jugada de mestre de Messi. Villa ha trencat la mala ratxa personal amb un golaç marca de la casa. Abans del descans, túnel de Pedro a Concó. Falta del sevillista, que ha vist la segona groga i ha deixat el seu equip amb 10 jugadors. Alves ha estat el protagonista en l'arrencada de la segona part, primer amb un xut entre dos defenses que ha acabat aturant vares. I gairebé en l'acció següent, marcant el 3-0 aprofitant un regal de Romarich. El brasiler no l'ha volgut celebrar. Amb el partit decidit, Guardiola ha donat descans a Xavi, que s'ha endut l'ovació del públic. Ha estat poc abans que Messi fes el 4-0 amb una acció en què fa de tot. Roba la pilota, encara dribla la defensa per velocitat i xuta ajustat al pal. Un altre recital ofensiu de l'argentí. El marcador es podia haver ampliat en aquesta acció si no hagués estat perquè De Bo ha salvat sota els pals una rematada de Villa. L'Asturià, però, no ha fallat en l'última acció del partit. El seu xut creuat des de la frontal ha suposat el 5-0 definitiu.